Bé, bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut avui. La veritat és que fa goig la sala, i fa goig la sala en un sentit plural del terme. Gent de totes les institucions, de pràcticament tots els partits, de patronals, de sindicats, i per tant, com en aquests moments secretari general de la UGT, doncs que tinguem una capacitat de convocatòria tan plural, doncs ens enorgulleix perquè és un dels nostres ADNs, i més en aquest moment. Però primer de tot agrair a Josep Maria Bartomeu, president del Barça, que acceptés la presentació. Com ell ha dit, en el primer moment semblava això una cosa estranya, no direm una parella estranya, però com ell ha explicat té molt de sentit. Les dues organitzacions, n'hi ha més, però les dues organitzacions centenàries, amb més de 100.000 persones afiliades o de socis, dues organitzacions que també apostem per formar la gent i pel treball en equip, i que a les dues ens agrada fer gols i ens agrada marcar. No? I, per tant, felicitar que avui, doncs, gràcies a aquest cap de setmana i al partit, doncs, tornem a ser primers. Ja sé que al Sánchez Llibre no li agrada gaire, però va com va. Per tant, jo crec que, i volíem donar un missatge, jo crec que les dues organitzacions, fins i tot en aquestes setmanes que estem vivint, haguéssim pogut ajornar aquest esmorzar, però jo crec que és important que en aquests dies, doncs, dues organitzacions i tota la gent que estem avui aquí aportem debat, reflexió i sobretot proposta i sobretot mirar cap al futur. Per tant, novament, moltes gràcies, Josep Maria, i a tot el conjunt del Futbol Club Barcelona per acceptar aquesta presentació. En segon lloc, agrair al Pepe Álvarez que avui ens pugui acompanyar i que en aquests moments i aquestes setmanes doncs, tindrà el seu suport a la UGT de Catalunya i de la Confederació, doncs, per nosaltres també és un motiu de satisfacció i és un motiu, evidentment, també per molta gent, ja que ell va ser el que cap allà als anys 90 ens va enganyar per incorporar-nos en aquest gran sindicat i d'aquí doncs, hem après molt i sobretot molta gent que hem convingut durant tots aquests anys que hem après que la prioritat és trobar allò que ens uneix i no allò que ens separa i que és la manera doncs, de construir un futur millor i unes societats més plurals i més lliures. També agrair al Javier Pacheco i a la delegació de Comissions Obreres doncs que ha vingut, sabem que l'unitat d'acció, bueno, vosaltres potser no ho sabeu gaire, però tenim les nostres cosetes, però sabem una cosa, que és imprescindible la unitat d'acció si volem que la gent treballadora millori les seves condicions de treball i que hi hagin societats cohesionades. I per tant, moltes vegades, perquè nosaltres també ens presentem a eleccions, anteposem els interessos electorals als objectius conjunts. I permeteu-me de dir, si hi hagués més unitat d'acció en el món polític, segurament les coses anirien millor. Els presidents de Foment i Pimec, doncs agrair la seva presència i sobretot l'esforç doncs, que han fet aquestes setmanes per consensuar el comunicat que hi van fer públic, també intentant doncs, donar missatges de sortida a la solució i sobretot afirmant que el camí és la solució política. A totes les institucions doncs, que esteu avui aquí, consellera d'Empresa, conseller de Treball, president Montilla, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, també gràcies per acompanyar. Són amb institucions doncs, que permanentment treballem i també ens barallem, però que sobretot intentem doncs, arribar a bons acords. I també, evidentment, el conjunt de partits polítics que ens acompanyeu, del PSC, d'Esquerra Republicana, del PDeCAT, de Comuns. Moltes gràcies per estar avui aquí entre nosaltres. També és una mostra de la nostra pluralitat. També a les cambres de comerç de Girona i de Barcelona. I a la resta doncs, d'entitats, consolats i empreses que avui ens acompanyeu. Moltes gràcies per estar avui aquí. I també, evidentment, moltes gràcies a la família ugetista, que avui també té una àmplia i nodrida representació que esteu aquí. Després de 3 anys de secretari general i de totes les que hem passat, aquests 3 anys semblen 10 anys o més, però jo crec que en sortim
més enfortits, segurament, del que ja estàvem. I, per tant, és un plaer compartir organització i temps amb totes i tots vosaltres. I tenir el repte i el privilegi de poder posar a veu a totes les nostres lluites. Però avui, més que mai, trobem a faltar que no ens pugui acompanyar la nostra companya Dolors Bassa. Injustament tancada a la presó, ella sap, perquè li vaig poder traslladar aquest dijous passat, que farem tot el possible des de l'UGT perquè, quan més aviat possible, pugui estar entre nosaltres. I també voldria aprofitar per fer un reconeixement, primer, a la gent que esteu aquí dels mitjans de comunicació. En aquests dies difícils heu anteposat la vostra seguretat personal al dret a la informació. I, per tant, el reconeixement i especialment l'escalf a totes les persones periodistes que han estat ferides. Però també a les persones ferides, manifestants i també dels cossos policials. Mai tindria que haver hagut cap ferit, cap detingut, cap acte de violència. I per iniciar la intervenció, he de dir que he decidit fer-la amb el cap i no amb el Twitter. Perquè aquest seria el Twitter. I m'explico. Jo el Twitter tampoc l'ubico en el cor, l'ubico una mica més avall. Per tant, aquesta intervenció està feta amb el cap i amb el cor i no amb el Twitter, perquè un dia en el Twitter hi vaig posar les paraules reflexió i proposta i se'm va penjar el Twitter. I crec que en aquests moments reflexió i proposta és el que necessita la societat catalana. I abans d'entrar en el contingut, perquè entenc que quan se'ns va convidar des de tribuna a parlar aquí era especialment que perquè parléssim de la situació econòmica del mercat de treball, de l'estat del benestar, centraré la meva intervenció en això. No vull al·ludir la situació política, entenc que després hi haurà intervencions per part de periodistes o gent de la sala que situareu els elements polítics de més actualitat i, per tant, amb molt de gust us respondré. Però centraré la meva intervenció en allò que tenim més coneixença, el sindicalisme, del nostre mercat de treball, de la nostra precarietat laboral, de la cronificació, de la temporalitat i de la pobresa, perquè sabeu què? Si no en parlem nosaltres, no en parla ningú. I s'ha de també donar veu a les situacions de desigualtat que patim. Igual que diem que el que tenim és un conflicte polític i que la judicialització i la sentència no poden tapar el conflicte polític, també diem que la violència no pot tampoc tapar el despropòsit de les condemnes de presó, de la sentència i els milers de persones que s'han mobilitzat pacíficament. Per tant, el conflicte és polític i l'ha de resoldre la política. Però al mateix temps, des del sindicalisme hi afegim. I també diem que el conflicte polític no pot ni tapar ni posposar la recuperació de drets socials, la derogació de la reforma laboral, el poder fer polítiques industrials de reactivació econòmica perquè en aquest país la gent pugui viure millor. Les empreses i les administracions públiques fa més de 2 i 3 anys que tenen més beneficis les primeres i més ingressos les segones. Les empreses augmenten ingressos i beneficis i, en canvi, els salaris no recuperen el mateix nivell d'abans de la crisi econòmica. Les dades del PIB, quan mirem l'equilibri entre rendes del treball i del capital, així ens ho diuen. Les administracions públiques augmenten els ingressos pels impostos, especialment de la gent treballadora, perquè el frau fiscal està més en l'àmbit de les empreses que en el nostre àmbit. En canvi, la gent que treballa a la funció pública encara està pendent, té salaris retallats i pagues pendents de cobrar. I la resta de la societat estem pendents de recuperar el retallat
en educació, sanitat, polítiques d'ocupació, polítiques industrials, inversió en infraestructures. Els països que han resistit millor la crisi econòmica o les crisis han estat aquells que han tingut un sector públic més potent i més indústria. I nosaltres aquí retallant polítiques públiques i tancant o reduint la indústria i amb un sector serveis cada cop més precaritzat. Tots els governs europeus més pendents del dèficit de com fer inversió pública. Inversió pública per generar més activitat econòmica i més treball. Inversió pública per poder reduir el dèficit per nous ingressos i no per més retallades. Els problemes de les polítiques econòmiques i socials, o millor dit, de les no polítiques, no és un problema només català ni espanyol. No només. És un problema del conjunt d'Europa. I aquest és un debat que cal fer. Nosaltres volem més Europa. I aquesta Europa que hi ha ara no ens agrada. Una Europa que retalla drets socials i laborals a la gent que hi vivim. Una Europa que no acull i deixa morir gent a la Mediterrània que fugen de guerres, algunes provocades per acció o per inanició de la mateixa Europa. Una altra Europa hem de construir entre tothom. Nosaltres, que sempre havíem mirat cap al nord com a referent en polítiques, potser hem de deixar de mirar a Berlín i mirar cap a Lisboa. Una lliçó de polítiques de creixement econòmic i de polítiques socials. I avui ens trobem a sobre en un moment econòmic complex, anunciant una nova recessió. Recessió econòmica que ja veurem en quina força arriba, però que hi ha els elements de la tormenta perfecta. Brexit, Trump liant-la a Xina, a Europa i allà on faci falta, Alemanya en recessió i, per acabar-ho d'adobar, dos governs, el català i l'espanyol, amb pressupostos prorrogats. A l'Estat, amb eleccions generals, i aquí amb un govern que no sabem si tindrà la majoria suficient per aprovar uns nous pressupostos i, per tant, poder governar. Davant de tota aquesta realitat, nosaltres volem, evidentment, donar solucions. Però també volem donar una visió molt clara de com està la gent i especialment la gent que més pateix aquest mercat de treball. L'UGT de Catalunya hem iniciat una campanya per visibilitzar el precariat. Allò que sembla que a nosaltres no ens afecta, que sempre afecta el veí. Però és que quan parlem de precariat, no estem parlant només d'aquelles persones que treballen a Glovo, que treballen al camp, que treballen en bars, que treballen en hotels, que treballen en empreses multiserveis. Estem parlant també dels autònoms. Estem parlant també dels advocats que han de fer milers i milers d'hores per arribar a un mínim salari digne. O estem parlant de les persones investigadores que després de molts anys d'estudiar, aquí els tenim en contractes temporals i mal pagats. I si se'n van fora, cobren el doble o més. Ho estem parlant també del sector del periodisme. Tants sectors que en aquesta crisi econòmica han fet que quasi tothom puguem ser precaris. Perquè si ara aquí us fes la pregunta, les vostres condicions de treball són millors salarialment i en condicions de treball ara que el 2007, crec que el resultat de la votació àmpliament seria que són pitjor. I per tant cal fer front com a societat, perquè si una societat que té un mercat de treball precari és una societat precària. Tenim gent que treballa i que tot i treballar no arriba a final de mes. Tenim treballadores i treballadors pobres que el 2007 no teníem. I tenim gent jove treballant amb l'última tecnologia del segle XXI, però amb les condicions laborals de principis del segle XX.
Davant d'aquesta crua realitat, tenim dues opcions. O canviar de planeta, o canviar el planeta. Per tant, nosaltres, la UGT, hem decidit canviar el planeta. Creiem que des de la nostra voluntat internacionalista, perquè les qüestions no són ni d'aquí, ni de l'Estat, ni d'Europa, totes aquestes anàlisis que vaig fent són extrapolables aquí i pràcticament a qualsevol lloc del món, cal que les organitzacions comencem des d'aquí a plantejar alternatives. I el nostre aquí no és Catalunya només, no és l'Estat només. El nostre marc més proper és Europa, perquè totes les nostres polítiques econòmiques i socials estan interrelacionades. Primer hem de definir quin model de societat volem, quin model públic i quin model productiu volem. I sobretot hem de definir un terra social. Necessitem un terra social, que és aquell que cap persona pot estar per sota d'aquest terra social. Quin ha de ser el seu nivell d'ingressos mínims? I per tant obrir el debat al conjunt d'Europa de la renda bàsica. Però no només parlem d'ingressos, parlem d'educació i de beques, parlem de sanitat i de llistes d'espera, parlem de pensions dignes, parlem de menjadors escolars i de residències per a la gent gran. Aquest és el terra social. Un estat del benestar modern, l'evolució d'Europa no ha de ser menys Europa, sinó ha de ser molta més Europa social. Quan Europa ha estat més social és quan econòmicament i productivament ha estat més potent. Però també hem de parlar de quin model fiscal volem per aquí i per Europa. Una fiscalitat justa i progressiva per a les persones, però també per a les empreses. Perquè tenim un frau fiscal il·legal, però també tenim un frau fiscal legal, com els paradís fiscal legal que pot ser, per exemple, Irlanda. I el que us diré ara, doncs potser sorprèn que ho digui un sindicalista, però ho diré. També cal una nova fiscalitat per a les empreses més progressiva. Més progressiva, especialment per a aquelles activitats econòmiques que siguin més productives i que generin més llocs de treball, directes i indirectes, han de tenir una fiscalitat. I per a aquelles que senzillament especulen, han de tenir una altra fiscalitat. I aquí la progressivitat en volum, en tamany. Perquè l'esforç que generen uns, d'altres ho reconverteixen senzillament en especulació i beneficis. I per tant també ho hem de fer. I com heu vist, de manera molt breu, tenim propostes, però sobretot les volem negociar, no les volem imposar. En el món del treball, el camí és el diàleg en el món també és socioeconòmic. Necessitem reflexionar entre tothom, però sobretot necessitem actuar. Sindicats, patronals, partits, administracions, hem de poder fer molt més i no estem fent tot el que podríem fer. Nosaltres, des de l'UGT, volem pintar el futur de Lila, perquè creiem que no hi ha una societat justa si no hi ha igualtat entre les persones, siguin del gènere que sigui. Igualtat tant en el treball, erradicant la bretxa salarial, com a la societat, erradicant la violència masclista. També volem pintar el futur de verd. Volem viure en un planeta just, digne i sostenible. No hi ha treball sense planeta, però tampoc hi ha planeta sense treball digne. En les condicions de treball, en no contaminar, apostem per una transició justa entre les persones i els territoris. No volem territoris desertitzats pel clima, però tampoc volem territoris desertitzats d'activitat econòmica. I finalment, tornant als nostres orígens, també volem pintar el futur de roig, de drets socials, de drets democràtics, de més justícia social i de més llibertat.
Moltes gràcies.